Des de l'11 no hem parat la nostra tasca social, tot i el confinament i les dificultats afegides per a les persones que no hi veiem. Des del principi del confinament vam contactar amb tots els afiliats que viuen sols per veure si necessitaven ajuda. Els nostres mestres, psicòlegs, treballadors socials i la resta de tècnics no van parar d'atendre i de donar suport a les persones cegues gràcies a les noves tecnologies. Una vegada vam poder obrir els nostres centres, com l'Agència de Reus, vam seguir les normes de protecció individual i col·lectives, però sense deixar d'atendre a ningú. Un dels serveis que més ha hagut d'adaptar-se en aquest any ha sigut el servei de voluntariat. Els nostres voluntaris no han deixat d'acompanyar els afiliats, però ho han pogut fer de moltes maneres diferents, com pot ser trucades telefòniques a aquelles persones que no poden sortir de casa, o com el Vicenç, que avui està acompanyant a la Violeta, que és una persona que té sordceguesa. Gràcies a tots els reusencs i reusenques, els nostres venedors, com el Jordi, van poder tornar als carrers el passat 15 de juny per continuar a repartir la il·lusió i la sort a tota la ciutat.